Bueno, jo quan jugava havia fet... Es podria dir que gràcies a ell el Barça el coneixem com un dels millors equips del món. També es podria dir que el 2-6 a Madrid va ser possible amb la seva ajuda. I també podríem dir que gràcies a ell el Barça ha fet història. Parlem d'Aureli Altamira, entrenador físic del Futbol Club Barcelona i que va ser el tercer entrevistat al cicle de xerrades de talent local. Altamira ha estat tant jugador com entrenador físic del club blaugrana. Això sí, el Barça no ha estat l'únic equip que ha visitat. També ha passat pel Badajoz, Figueres o Màlaga Futbol Club, que ara es troba a primera divisió. Aureli va explicar a tots els amants del Barça com va arribar a ser entrenador físic del Futbol Club Barcelona i va explicar que no va ser res fàcil. Als 11 anys et fitxa el Barça per alevins, com a jugador, pels alevins. Què t'ofereixen? Què et diuen? No, això va ser cosa d'un altre personatge de Cardedeu, que en Joan Vilà, que en aquella època, doncs, junt amb el meu pare, doncs, van decidir que anés a fer una prova allà amb l'escola del Barça, no? L'escola que hi havia abans del Barça. Vaig fer la prova i el primer dia ja van dir que em volien, no? Llavors vaig estar aquella temporada a l'escola i l'any següent, doncs, vaig passar a l'Alaví i vaig estar un parell d'anys a l'Alaví, al Barça. L'entrevista també consistia en una segona part, on el públic va poder preguntar a l'entrenador físic. Preguntes ben diverses, tant de la part tècnica dels entrenaments, o també preguntes de darrere del vestuari. A partir d'aquest moment estàs a diversos... En la porta hem estat 3 anys, molt bé, molt... Un tio que, bueno, molt extrovertit, per nosaltres ens ha ajudat molt, sempre ens ha donat el que hem demanat. I és un tio que, bueno, jo crec que ha canviat una mica el Barça, va ser el que va canviar una mica el Barça. Sí, és cert que va tindre actituds una mica delicades, que va sortir una mica de mare, però... La relació amb el que era l'estaf tècnic va ser molt bona. El nou president encara no el coneixem, hem saludat, l'hem parlat amb ell, però encara no sabem quin serà el tracte. No? De moment jo crec que està sent intel·ligent perquè està deixant el tema esportiu en mans del Pep i la gent... El problema dels presidents és quan volen jugar entrenadors. No? De moment jo crec que és prou intel·ligent per saber que aquí que porta el tema esportiu a Sant Pep. O Mourinho. Què? Vosaltres que heu conviscut de banqueta a banqueta o així, aquest tarannà que té així és provocador, realment és així? O és un putat? O... Jo crec que és una mica actor. No, amics no són. Coneixen Pep de quan va estar aquí i bueno, és un tio bastant preparat. La veritat és aquesta. El que passa que... Sí, no. El que passa que ell, moltes coses de les que fa entrenant i això, són coses del Barça. Ell no ho ha reconegut mai, però tot el seu tipus d'entrenament i tal és coses de Paco Ciruro, que deia abans. El que passa que ell se les ha fet pròpies una mica, no? És un tio, això sí, que sap vendre, que és molt lector i que fa un paper en el camp i fora del camp és una altra persona, no? Està clar. Veurem aquest any, no? És l'enemic número 1 del soci. Però el que està clar que nosaltres ens hem de mirar sense donar-li massa importància, no? Perquè és el que ell vol, no? Que li donem importància i parlem d'ell. Així que només fa falta esperar poques setmanes per veure com li va la temporada de 2010-2011 a Can Barça. Hem d'atacar bé, hem de treure bé la pilota perquè els davanters puguin fer gols. I perquè els defenses puguin defensar bé, els davanters són els primers que han de defensar. Vull dir, la imatge de cohesió de grup, de que tots anem a una, per ell és certa i és sagrada, no? El primer és...